El de construir prejuicios que vienen consolidados históricamente es una tarea lenta, pero es una tarea en la que yo soy optimista porque sí que vemos una evolución social desde nuestros abuelos, nuestros padres. Yo creo que los jóvenes entienden muy bien el concepto respeto, es para ellos fundamental ese término a la hora de tener en cuenta la diversidad en la que nos encontramos y plantear el principio de igualdad desde esa convivencia diversa en el que se respetan los derechos de los demás. El que necessitem més urgent és canviar l'escola. I canviar l'escola vol dir canviar la formació dels mestres, perquè totes les nostres criatures, nens i nenes, és a dir, tots els ciutadans i ciutadanes que formaran part d'aquest país, passen per l'escola. És l'única via d'actuació que té l'administració pública amb tota la ciutadania. És importantíssim que l'escola no sigui sexista. Això vol dir anar més enllà de la coeducació. Això vol dir assumir, admetre i formar-se amb com es reprodueix, amb com nosaltres objectivem de manera diferent a homes i dones, i per tant a nens i nenes. Com nosaltres seguim repetint els patrons tradicionals sexistes, som androcèntrics, som misògens, som sexistes, tot això nosaltres no ho hem canviat. Mentre nosaltres no aconseguim canviar això, serà molt difícil que, malgrat tinguem molt bones lleis, siguem endavant amb molts tipus de polítiques públiques, d'altra banda del tot necessàries, són dos camins que han d'anar paral·lels, no aconseguirem el canvi si és que realment el volem. Lo cierto es que se tiene que incidir en la educación, sobre todo, en la formación de los agentes sociales y quizá en la sensibilización pública general de la sociedad, pero también de los funcionarios o personas al servicio de las administraciones que tengan más contacto directo con los derechos de la ciudadanía para que sepan derivar y actuar. Porque aunque la ley esté ahí, lo importante sería evitar que se produzcan situaciones de discriminación. Recentment hem aprovat un pla d'igualtat, el tercer pla d'igualtat, que és el que ens fonamenta i és l'instrument, l'eina principal per fer política d'igualtat de gènere i polítiques LGTBI. I en aquest sentit els reptes són molt clars. O sigui, nosaltres vam fer una diagnosi de l'antic pla i el que vam veure és que havíem de fer unes accions molt més concretes, no tan ambiciós, i anar molt més al gra, i a fer accions concretes i realitzar-les, perquè al cap i a la fi el que ens interessa molt és fer formació, tot el tema d'educació a escolars i adolescents, que és on es fonamenta, on creiem que és la base de canviar aquesta societat desigual.